que ens trobàvem amb l'equip de radiografies convencional, doncs teníem unes limitacions, sobretot en segons quines àrees del cos de l'animal, i amb l'aparell doncs, ens facilita doncs, la feina i això doncs, la veritat és que és d'agrair. Aquesta tecnologia que està entremig, doncs, podria, si surt bé, podria substituir molts tags, radiografies i sobretot molts centres podrien accedir a aquesta tecnologia que ara no.